precisamos para dormirmos. Tenho perguntas. Como está o tema do caso de Bershka? Podes dar uma mica ao dia de... No hi ha hagut novetats des de l'última roda de premsa que vam fer a l'esquerra independentista, que és, doncs, nosaltres ja vam fer les primeres passes per posar aquest recurs de cassació i segueix el seu curs, tal com vam explicar, no recordo quin dia vam fer la roda de premsa, però farà menys d'un mes que la vam fer i bé, estem a l'espera de si s'accepta aquest recurs. Llavors, paral·lelament a això, que sempre ho vam explicar, hi ha la sentència i l'altra cosa és l'informe que s'ha fet des de, per part de la secretària de l'Ajuntament. Nosaltres, com ha explicat el David, doncs tenim un informe sobre aquest informe i un informe doncs, que hem encomanat nosaltres sobre quines són les implicacions de la sentència. D'aquesta sentència és sobre, en un cas concret, que sóc càrrec electe. Les conclusions les ha explicat perfectament el David, per tant, quan la sentència sigui ferma, de moment doncs, no ho és en cap cas, si des de l'Ajuntament es continua tirant endavant doncs, el que el govern tingui pensat tirar endavant a partir de l'informe del secretari, nosaltres tenim un altre informe que contradiu les conclusions d'aquest doncs, document no, elaborat pel senyor Font. Per tant, doncs, evidentment, és una impugnació no, de les conclusions. Qui va encarregar l'informe, el secretari? Sí, vam explicar com s'havia succeït, perquè en el document, en aquest informe, s'explica que és un document elaborat a petició de la CUP, però nosaltres vam deixar molt clar que si havíem demanat aquest informe és perquè se'ns havia explicat les conclusions d'aquest informe i per tant nosaltres, que ens havia explicat el senyor secretari, nosaltres el que demanem és que això se'ns proporcioni per escrit. Aleshores, nosaltres no ens il·luminem un matí i diem al secretari faci'ns un informe sobre això, és a dir, ens explica les conclusions d'aquest informe, ens explica que una sentència ferma implicaria que jo hagués d'abandonar, que seria incompatible amb seguir exercint de càrrec electe i nosaltres li demanem que això ens ho doni per escrit. Però quan us va dir oralment que va ser mòdul propi, li va encarregar algú o no ho sabeu? Doncs el que ens va aclarir en una reunió a posterioritat de fer públic com havia anat tot plegat va ser que havia estat per voluntat pròpia, segons afirma el secretari, perquè té molt clares quines són les causes d'incompatibilitat. Llavors, bueno, que passin coses com per exemple que el regidor d'urbanisme signi una aprovació inicial d'un pla parcial elaborat pel seu despatx, que és una clara incompatibilitat, va passar desapercebuda. Que cadascú tregui les seves conclusions. Parleu de vendetta del PSC. Veient el resultat del judici, la vendetta del PSC pot anar més enllà a altres organismes? I, saps? No sé si m'estic explicant. A banda de la vendetta que pugui haver-hi que esteu acusant al PSC, podeu estar parlant que amb el resultat que hi va haver el judici va més enllà d'un partit polític? En el cas Bershka. Sí. Nosaltres vam explicar que la sentència la... Que desfariat. La sentència, la valoració que nosaltres vam fer és que és una sentència tremendament injusta perquè només té en compte una part no, de la visió i de fet ignora completament el testimoni del que nosaltres consideràvem que eren les persones més imparcials que van passar per aquell judici, en el sentit que no se les podia adjudicar cap de les dues parts, que eren els periodistes. I clar, nosaltres la lectura que fem és de que no és una qüestió aïllada que es criminalitzi els col·lectius que lluiten i va en la mateixa línia de criminalització de la protesta, és a dir, mentre hi ha casos de corrupció permanentment que queden impunes, protestes del tipus que sigui són criminalitzades, són condemnades i impliquen penes de presó per activistes compromesos. No podem entrar a dir o no podem fer una afirmació categòrica acusant els jutjats o qui va instruir el cas de res. Simplement la conclusió que nosaltres traiem és un cas de criminalització de la protesta que no és aïllat, que no és perquè nosaltres siguem de l'esquerra independentista, sinó que és una cosa freqüent, comuna i malauradament extesa a l'estat espanyol.
No sé si t'he contestat, eh? Sí, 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 sí. Però com que ho he dit directament amb el partit polític, esperava a veure si també hi havia una acusació directa amb l'altra. Bé, jo crec que la justícia espanyola ha donat molts casos en els que la conclusió a la que arribem és que criminalitza la protesta tant en qüestions socials com en una qüestió claríssima que és el que està passant amb el procés independentista. Perquè això és una evidència. L'últim cas de la vendeta seria la picabaralla, no, amb Ballesteros de l'últim ple? Jo crec que cada plenari ens brinda múltiples situacions en les que s'evidencia una crispació acumulada per part de l'alcalde amb tothom qui qüestionem determinades formes de fer. És a dir, aixecar sistemàticament el to de veu quan ell vol concloure un debat o donar torns de rèplica o no donar-los, extendre el torn d'intervenció o no extendre, són detalls que jo crec que no passen desapercebuts i que evidencien una crispació que nosaltres no entenem que sigui personal, sinó que és una crispació política envers aquells o aquelles que desemmascarem que hi ha darrere de les actuacions o de les decisions polítiques que està prenent el govern. I de fet, jo crec que cada cop es fa més palès que estem en un canvi de cicle, si més no, del final d'aquesta era de Ballesteros. Llavors estem amb un govern que no estava acostumat a tenir oposició, que per primer cop la té, i que és molt clar que cada vegada que se li qüestiona alguna cosa la crítica és que determinades formacions polítiques no sabem fer res més que dir no, quan això és rotundament fals, perquè permanentment estem fent propostes però que directament o no s'escolten o ens diuen de manera fal·laç que ja s'estan fent aquestes coses que estem proposant. Heu rebut alguna amenaça directa d'algun membre del PSC? No. Amenaça de tipus de barruer, de carrer, no. No, en el sentit judicial fins i tot. No, jo crec que està molt clar, no?, que és el que hi ha sobre la taula, un informe que fa una lectura, que fa una interpretació de la llei, que va clarament en consonància amb els interessos d'algú que ha estat personat en aquest cas. Podríem aprofitar per fer-li una pregunta sobre l'actualitat política? Ui, molt s'ho pensa. No m'ho penso perquè és que no voldria en cap cas que tapés el que hem vingut a denunciar. Ja sé que l'actualitat política és molt actualitat política i és molt interessant, però seria molt greu que després, no per vosaltres, però potser en les direccions dels mitjans diguéssim, doncs traiem aquest any i no traiem la denúncia que hem vingut a fer. Però tinc una pregunta, així, fora de micro, però l'estil Ballesteros, després acabo de dir el micro, s'assembla perillosament ja a l'estil Bustos. Jo crec que un risc que és bon això. L'estil Ballesteros s'apropa i s'aproxima perillosament a l'estil Bustos. La guerra feroja a les primeres oposicions democràtiques fa 15 anys, al centre del partit, la icona del partit, la llum del partit, no del ministre. Ara és un apestat. I aquí sí que hi ha amenaces. I recordeu que també a la primera gestió democràtica, després d'anys, a la gent de Crida de Sabadell, que està fent una tasca impressionant per la transformació urbana i social de Sabadell, també va fer una denúncia falsa contra el regidor Matías Sargant, que va plegar en funció del nostre codi ètic, perquè efectivament va ser investigat per aplicar una decisió aprovada per unanimitat. El ple municipal, en aquest cas, amb un grau urbanístic i social, amb el Tairet, s'ha reincorporat fa poc. Però quan va posar, per aquella denúncia que va posar el PSC, el senyor Ayuso de Sabadell, que està investigat per corrupció i investigat per corrupció en una de les peces que afecten també l'especulació urbanística, la trucada que va fer el president va dir denúncia contra la denúncia. I ho retireu la vostra o ho retireu la meva. Això és l'utilització mediocre, barroera, i deia que premeditadora, de la justícia. Matías Sargant, evidentment, serà absolut, això no tenim cap mena de dubte, però s'apropa molt aquest estil que tant
que tant va afectar la democràcia política i la primera candidata de la política. Estic dient que siquil, personalista, que es pensa que la ciutat és seva i que ell és el xerif als seus carrers. En aquest país passa que encara queden moltes tribus i ara tenim d'anar aquí. Sí, sí. Pues moltes gràcies per haver-me. Gràcies.